Els alumnes de l'escola rural Cert Berguedà Centre, que engloba les escoles dels pobles de Vilada i Borredà, estan aprenent a programar robòtica aplicada a través del llenguatge CODE, una experiència educativa que s'imparteix a la Cert des del setembre i que ha permès als alumnes millorar en molts altres camps pedagògics. Aquests dies, amb motiu de la CODE UEC, Setmana Europea del Llenguatge CODE, s'ha organitzat un taller on els propis alumnes han ensenyat als pares i mares la seva progressió informàtica i les aplicacions que aquest llenguatge de programació els ofereix. La setmana aquesta de Europea de Programació el que vol promoure és que aquest llenguatge sigui accessible a tothom, no? Forma part de la realitat de tothom ara mateix, tot allò que fem porta o que tenim, moltes coses que tenim estan involucrades en aquest llenguatge i es creu que tothom ha de tenir accés en aquest llenguatge i en aprendre'l, no? Tan grans com petits. Nosaltres des de l'escola doncs, ja ens hi hem posat, des de formar-nos nosaltres com a mestres i començar-lo a introduir en els alumnes, però també pensem que en els adults també és útil per a ells. L'assignatura de programació robòtica s'imparteix arran de la proposta d'una mare, enginyera de professió, per tal que els alumnes aprenguin a utilitzar el llenguatge CODE per desenvolupar la creativitat digital. La flexibilitat de l'escola rural els ha permès iniciar aquest projecte que s'ampliarà amb la compra de 3 robots que utilitzen aquest llenguatge de programació, fet que augmentarà les possibilitats d'aquesta assignatura. El mes que ve començarem a fer robòtica ja amb els robots, perquè encara no ens havien arribat i mentrestant doncs, hem començat a treballar el llenguatge de programació. Clar, després el robot, que és el mateix, però tu confecciones el robot i després l'endolles amb un ordinador en el que li vas donar les ordres. L'escola rural compta actualment amb una 30ena d'alumnes, 12 a Vilada i la resta a l'escola de Borredà. El fet que els alumnes de diferents edats aprenguin conjuntament és un avantatge pedagògic pel fet que uns i altres s'ajuden mútuament. En aquest cas és un avantatge, perquè doncs en moments, per exemple, els més petits que es veurien més limitats, doncs els poses en un més gran que els ajudi o el tenen al costat o quan hi ha un problema poden fer. Però a vegades també es veu que l'edat no és determinant. A vegades hi ha alumnes que són més petits que d'altres, que tenen més facilitat amb el llenguatge tecnològic i avancen molt més que altres que són més grans. No que realment ho veus, no? Que a vegades en 3 anys tenen una capacitat d'entendre aquest llenguatge i els ordinadors i les màquines que poden avançar a altres alumnes més grans, si estan en contacte. El resultat d'aquesta experiència és molt positiu, atès que la millora en el resultat acadèmic que els alumnes estan tenint i dels coneixements informàtics pràctics que aquest aprenentatge els està facilitant de cara al futur.